Propostes culinàries ben variades, concerts de diversos estils i per a diferents públics i, sobretot, molta gent gaudint d'una estona de lleure en un entorn agradable com el Parc Teodor González de Tortosa. Així va ser la segona edició del Festival Nomad, que es va estrenar l'any passat a la capital del Baix Ebre i aquest cap de setmana l'ha tornat a visitar. La proposta va una mica més enllà de la moda dels food trucks i combina la gastronomia amb actuacions musicals i altres opcions de lleure. Anem buscant una mica un festival eclèctic, que tothom hi pugui trobar el seu lloc, el seu espai i allà on divertir-se, no? Els assistents que dissabte van omplir el parc a les hores centrals del festival valoraven especialment bé la diversificació d'opcions que inclou l'activitat. Que dona ambient al parc, a la ciutat de Tortosa, la gent veig que està participant molt i és una festa així diferent, més de relax, de família. Jo ho trobo bastant bé, això. Això ho haurien de fer per anar bé. Cada 15 dies haurien de moure una mica més aquí a Tortosa l'ambient. El Festival Nomad és itinerant per Catalunya. Després de Tortosa, les següents aturades seran Cervera i Sant Feliu de Guíxols.